A Eivissa passa tot el contrari. Les restriccions s'estendran a tot el municipi de Vila a partir de demà a les 10 del vespre. L'alcalde Rafael Ruiz assegura que el compliment de les ordres d'aïllament domiciliari serà una prioritat i també que es combatrà la indiferència i el desinterès d'una part de la població. A Eivissa, amb 620 casos per cada 100.000 habitants, s'ha convertit en el municipi amb més incidència acumulada de Covid-19 de les Illes i la 15a ciutat d'Espanya. La policia local de Vila farà inspeccions domiciliàries a partir d'un llistat que s'anirà actualitzant de persones que han de fer quarantena. El 1-2, els rastrejadors, es donin compte que aquestes persones no s'estan aïllant, doncs així intervé la policia. I la sanció, esperem que no hagin d'arribar moltes, i altra gent que no pot complir se l'ajudarà per benestar social. Una taxa d'afectació que el Barla justifica pel fet de tenir la densitat de població més alta de Balears. Les noves mesures afectaran prop de 50.000 residents de Vila. Ni un 20% de la població s'ha fet la PCR al camió Covid Express. Les administracions no hem explicat bé tot allò del paraigües que tenen aquestes persones, perquè és molt important que els que són asimptomàtics estiguin aïllats. I bueno, entre una sèrie de factors també hi ha gent que no hi creu i hi ha cert passotisme, això també ho hem de reconèixer. I en aquests és amb els que hem d'incidir tots plegats. Les mesures, però, s'han rebut positivament entre els comerciants de l'Eixample i del Mercat Nou, on durant les darreres dues setmanes només hi podien comprar els residents del perímetre restringit. Es verdad que se cumple lo que han dicho, pues será perfecto, porque hasta ahora no han tenido como castigado. Pues que se recupere un poco la normalidad como otros inviernos. La gent podrà venir aquí i la gent de fora també ens han dit que podria venir. Els botiguers asseguren que durant els darrers 15 dies la caixa els ha arribat a caure fins un 70%.